Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona, però també de Terres de l'Ebre, tenen a explicar-nos. I avui volem viatjar al passat perquè us volem parlar de la generació zero de la Facultat de Medicina de Reus, o millor dit, potser la de Barcelona. I direu, per què? Doncs perquè un petit grup d'estudiants va iniciar els estudis de medicina aquí, a la ciutat de Tarragona, però per temes diversos no van poder-la acabar aquí i es van desplaçar fins a Barcelona. Avui aquí amb nosaltres tenim a dos d'aquests metges que van començar, que són de la famosa generació zero, que ens han vingut a explicar una miqueta com va anar tot plegat. Es tracta del doctor Salvador Hernández, benvingut. Gràcies, bon dia. I també de la doctora Maria Lluïsa Canals, benvinguda. Gràcies. Doncs anem per feina i ens traslladem al 1977, que és quan s'inicien els estudis de medicina, oi, doctor? Sí, l'any 77 vam començar aquí. Bueno, val a dir, abans que res, que parlem una mica amb representació de tota la generació aquesta zero. I l'any 77 havíem de començar medicina. En aquella època hi havia dos districtes universitaris, de manera que la gent de Reus anaven a l'Autònoma i la gent de Tarragona anàvem a la Central. I també s'havia dit que començarien a limitar el número de persones que admetien a classe, però al final van canviar d'opinió perquè darrere nostre venia una promoció més petita que havien fet un any més de batxiller, amb la qual van dir, bueno, si aquest any hi haurà moltes queixes, l'any que ve no n'hi haurà tantes i a lo millor anirà millor. I amb això, amb aquesta sensació de massificació dels estudis a Barcelona, a Tarragona ja hi havia una petita delegació de la Universitat de Barcelona, que estava a la plaça Imperial Tàrraco, i llavors es va obrir el que se'n deia una extensió de la Facultat de Medicina de Barcelona. I allí doncs ens vam apuntar a nosaltres, no? Alguns, els de Reus, alguns van inclús pagar dues matrícules, una a l'Autònoma i una altra a la Central, perquè, és clar, això era una delegació de la Universitat Central. Llavors vam començar, mira. La primera aula amb 200 alumnes va ser al centre educatiu de Laboral, oi, doctora? Sí, clar, érem 200, no podia ser qualsevol aula. I el que van fer és van aprofitar una aula que hi havia a sobre de l'església de la Universitat Laboral. I, bueno, vam estar allí, pues, el primer dia ens va semblar moltíssima gent, no? Però després pues, ens vam anar acostumant, havies d'agafar l'autobús o a vegades hi havia gent que es combinava cotxes, després ens anàvem ja, a mesura que et anaves coneixent, doncs, bueno, si hi havia suficients cotxes, però pues, potser aprofitàvem, no? Però sí, no ens van posar al centre de Tarragona ni al centre de Reus, sinó que vam anar... Ni molt menys. A les afores, a la zona de les empreses, les químiques, etcètera, no? Però vam estar bé, que allà aula, doncs, mira, després va anar disminuint el número de gent, no? I ja va ser diferent. Però, bueno, vam començar igual que els de Lleida. Va ser el mateix any que van crear l'extensió de la Universitat Central de Barcelona a Tarragona i a Lleida. I d'iniciatives, evidentment, no els hi van faltar, com, per exemple, quan preparàvem aquest podcast ens ho explicaven, que fins i tot s'havien arribat a fer sortejos per poder-se finançar. Sí. Bueno, és clar, és que al final tenir una aula i uns professors tampoc és tenir una facultat, no? I ens vam donar compte de seguida que ens faltaven coses i vam arribar a fer alguna iniciativa. Una va ser un sorteig, que vam sortejar llavors una cadena de música d'aquestes d'alta fidelitat, que és el que es feia llavors. Ara això ja no n'hi ha. Ara ja està tot al mòbil, em sembla, però sí. I inclús vam muntar alguna festa, que ara avui dia se'n fan, perquè la flashback encara existeix. Sí, home. Però la diferència és que llavors no veníem números ni fèiem festes pel viatge de fi de carrera, sinó per poder seguir fent la carrera, no?, entre cometes. I, bueno, amb els diners que vam guanyar vam arribar a comprar uns microscopis per poder començar les pràctiques. Que a més vam ser una... De fet, no teníem molta sort, tampoc s'ha de dir, perquè aquells microscopis que estaven a l'escola d'infermeria del darrere de l'Hospital de Joan 23, no sé, un dia van desaparèixer, van ser robats. És a dir, que no tenim massa sort amb aquestes coses. No. I seguint amb la carrera, sembla que la cosa va anar creixent, cada vegada hi havia més alumnes, amb el que també s'havien de cercar nous espais, oi? Sí, però els tres primers anys vam estar...
doncs nosaltres vam estar a la laboral. I després, clar, van haver de cercar més espai, sobretot quan ja havíem fet el tercer, no? Perquè llavors, clar, a partir del quart ja són clíniques. Uh-huh. I encara que cadascú ens buscàvem la vida una mica per anar fent les nostres pràctiques, perquè, clar, a Tarragona doncs, hi havia els hospitals diversos. En teoria, les pràctiques nosaltres les fèiem a Joan 23 i en fèiem, perquè les classes solien ser la tarda. Uh-huh. Inclús allò on la gent doncs anava a la Creu Roja quan existia. Clar, ara ja l'hospital aquest ja no és. Ja no hi és, o anaves per a qualsevol clínica privada, que llavors hi havia la Monegal, que ara també està reconvertida. Sí, també ha canviat. O sigui, fixeu-vos si ha canviat, no? Les coses, o qualsevol, perquè els de Reus anaven a Reus, no? Els de Tarragona buscaves més aquí a Tarragona, i molt bé, perquè aprenies bastant, perquè encara que t'havies de buscar tu, jo recordo, doncs, el primer curs podies fer doncs, una mica de laboratori, aprendre a punxar, no? Uh-huh. Llavors, jo, per exemple, anava a la Creu Roja i fèiem les extraccions nosaltres de sang, no? Per, sí, sí, sí. Doncs aprendre a trobar les venes, no? O també podies anar a radiologia. Podies triar tu. Sí, tu anaves allà i demanaves permís. I com que era una cosa que començava, doncs en general la gent del nostre sector, pues, hi havia aquesta manera d'ajudar una mica que la facultat d'alguna manera s'arrelés una miqueta aquí. Mm. No? O sigui que normalment no tenies problema. Inclús jo recordo haver anat a urgències, no? Que vam aprendre a saturar llavors, vull dir, abans de les clíniques, no? Ja, clar, hi havia gent que no feia res, doncs aquestos no, perquè no te buscaven ells les pràctiques més que les obligatòries, no? Correcte. Les obligatòries sí, però els altres no. Però tenies més opció de fer pràctiques que no pas a Barcelona, pel teu compte, clar, perquè clar, allà estava tot molt més saturat. Molt més saturat, sí. Seguim avançant i a quart de medicina resulta un any per aquesta generació zero una mica complicat i cerquen ajuda davant d'uns problemes que es generen, com per exemple que els professors que en aquest cas us impartien docència no tenien contracte. Sí, la veritat és que el quart va ser un any crític, especialment per nosaltres i també per la supervivència de la facultat, jo crec. No? Ens vam trobar que, esclar, 4 cursos en marxa ja representa molt, no? Representa aules i, bueno, una mica tot funcionava una mica malament, buscaven nous espais, laboral ja quasi que no, ja no hi cabíem, etc. I vam estar fent alguna classe amb una aula, jo la recordo com a petita, de l'Hospital de Santa Tecla. Sí. I el que ens vam donar compte és que els professors no tenien contractes en aquell any i, clar, vam estar tot un trimestre. Llavors anava tot molt per trimestres, no? Setembre, octubre, novembre, fins al desembre, el primer trimestre, que els professors no tenien classes i que anàvem fent una mica. Ens va semblar que ens havíem d'espavilar, vam buscar les institucions d'aquí, però també al final la que era responsable una mica de la nostra formació era la Universitat de Barcelona. Mm. També ens vam dirigir amb ells al degà de Medicina i al rector de la Universitat de Barcelona, que era llavors el doctor Maria... Badia i Margarit, i els vam exposar doncs, que hi havia problemes aquí i tal. I bueno, després ens vam trobar una, de repent, per Nadal, quasi com si fos un regal de Reis, ens va arribar una carta que ens deia que, a part de que prendrien una mica de decisions sobre com acabar tot això i tal, que tirés endavant, doncs que el nostre curs, per no perdre l'any, ens havíem d'incorporar a Barcelona amb els altres. I aquí és quan 34 alumnes d'aquesta generació zero que havien començat fan la bossa i marxen cap a Barcelona, amb el que també suposa, no? I una de les causes principals, ja ho deies abans, quan ja havíeu d'anar a la laboral que us havia desplaçar també el dispendi econòmic d'haver d'anar a Barcelona, però també amb coses importants com, per exemple, amb els estudis, perquè estava en un quadrimestre diferent en relació als estudiants de Medicina de Barcelona. Clar, totalment diferent. Nosaltres havíem tingut molt poquetes classes. De fet, aprofitàvem les classes per fer qualsevol cosa lúdica a vegades, no? Perquè no venien perquè, clar, havien de protestar per tenir un contracte, perquè ja començaven el tema clínica llavors, no? I a Barcelona, pues, clar, era així com abans de començar. La gent s'havia buscat algun lloc per anar perquè no estava clar que es fes l'extensió aquí. Llavors va ser una cosa que ens va agafar de cop, no?
I doncs, bueno, ens vam agrupar, a vegades pues, ens vam sumar a pisos que la gent anava trobant i mira que puc venir o que podem arreglar, no? I ens vam anar col·locant ràpid, perquè va ser una cosa molt ràpida. Jo crec que vam anar el 12 de gener, recordes? Que era un dia que feia molt de fred i recordo jo que nevava. O sigui, que era una cosa estranya perquè anar a Tarragona el de neu no ens toca mai, no? Però aquell any va ser, vam dir, ostres! I sí, sí, ens vam anar col·locant. I després, doncs, bueno, els que vivíem a prop, doncs, doncs després ens seguíem trobant i inclús ens guardàvem lloc perquè tenies aquelles aules, jo recordo que tenien aquesta forma de ferradura, no? Sí. I llavors hi havia unes files que hi havia moltíssima gent, no? I llavors un se posava en un cantó i l'altre, uns altres a l'altre, llavors guardaves lloc perquè els companys poguessin anar, perquè hi havia dies que tu havies de seure allí les escales, però hi havia una gentada impressionant. I clar, 34 no són res. Clar, en comparació. Allà a Santa Tecla tenim una aula petita, imagina't per 34 passar amb aquelles superaules enormes, no? I bueno, tenim anècdotes molt, molt curioses, no? Perquè una d'aquestes vegades que fèiem una classe de ginecologia i estaven tots juntets a la mateixa fila, i llavors havien fet ja un examen d'aquesta assignatura que sembla ser que havia sigut fàcil. Nosaltres no sabíem res d'això. I ens van dir, bueno, el professor va dir, bueno, doncs, a veure, doncs, quants han aprovat? No? Bum, tothom. I aquella fila, clar, nosaltres no. A Tarragona no. No ens havíem examinat. I llavors el professor va dir, què passa? Que aquí tothom s'ha posat a la mateixa fila, els que no han aprovat. I l'altre va dir, no, és que nosaltres som de Tarragona. Llavors tothom rient allí, els de Tarragona. Doncs, no. El van haver de fer o no l'examen? Sí, sí, ràpid, ràpid. Aquest va ser el sorpresa, l'examen sorpresa que parlàvem quan vam començar a preparar aquest podcast, va comentar que hi havia un examen sorpresa que els va enganxar a contrapeu, va ser aquest? Sí, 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 la veritat és que sí, hi havia un... Bueno, esclar, ens incorporàvem a un lloc que anaven fent, portaven, sí, doncs, mestre. No sé, 3 o 4 mesos, havien fet exàmens parcials, nosaltres sí que vam arribar, i al cap de 15 dies hi havia un examen, jo crec que era de cardiologia, sí. I nosaltres ningú ens l'havia explicat, aquí, perquè, esclar, arribaves allà, ja. I sí que vam descobrir ràpid que, bueno, això de les universitats grans, no? Hi havia un lloc, una... Hi havia una botiga que venia els apunts i fins i tot preguntes d'altres anys i tal. Ens vam comprar els apunts, vam posar a estudiar i apa, ens va tocar examinar-nos, no? De fet, i jo crec que ens va anar bastant bé amb el temps. Sí, com anava el quart i el cinquè de medicina a Barcelona? Com va ser? Molt bé, perquè com que ja tenies les coses, com diu ell, que podies anar no sé, podem dir el lloc o no? No, millor que no. Podies anar, estava allí davant mateix, vull dir, no tenies que anar gaire lluny, doncs llavors compraves això, no? Una mena de com eren, com uns llibrets, no? I llavors podies, a més, com que ells tenien, jo crec que a Barcelona hi havia comissions de punts i coses d'aquestes, i estaven organitzats, de manera que ells venien allò, vull dir que els negocis... Un negoci. Sí, sí, ja estaven implantats allà. I nosaltres, doncs, era, per nosaltres era una novetat, i home, era molt millor que no tenir res, encara que no haguéssim assistit en aquelles classes. Clar, perquè aquí a Tarragona un negoci d'aquests no el veien? No. A més, aquella època érem molt col·laboradors. Vull dir, jo recordo que teníem un grup que ens compràvem els llibres i els compartíem. Doncs tu compres el d'anatomia, jo em compro el de fisiologia, l'altre... Clar, perquè no tenies un lloc, una biblioteca de medicina adequada per als estudiants. No? En aquella època tenies que compartir molt, sí, no? Sí. I t'ajudaves bastant. Llavors, ara em penso que no s'ajuden tant, perquè hi ha més competitivitat. Sí, la cosa ha canviat ara, són molt, molt més complicat. Segur que sí. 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 Acaben la carrera i arriba la típica i mítica... Orla, el moment de la graduació en què es fan la foto, però en aquell cas hi havia com 1.100 alumnes i aquí sí que em consta que va ser tu, doctora, que vas tenir una idea de fer una orla alternativa? Sí, perquè a Barcelona sortia l'orla el que volia.
No, eren 1.100, eren molts més. 1.100 van sortir l'Orla, no?, de Barcelona. I llavors ens van dir, s'heu de posar una bata blanca o alguna cosa així. No, no eren amb allò, amb aquestes orles de birrete i coses aquestes, no? Doncs, i una bata blanca, i hi havia allà, pues, els passadissos, hi havia un fotògraf que et feia la foto, i el que volia anava, i que volia sortir a l'Orla i anar, i el que no, no. Hi ha companys nostres de Tarragona que no surten a l'Orla de Barcelona, no? I, clar, nosaltres no sabíem quants érem exactament. I quan ens... Després pagaves l'orla, el que la volia, o sigui, tu podies sortir l'orla i no tenir-la si no la pagaves. No? Uh-huh. Pagaves l'orla i jo recordo que quan ens van donar aquella orla, jo vaig dir, què és això? Però si ni ets veu, sembles formiga, sembles una formiga aquí. Increïble, això és increïble. Això no té cap, no sé, no té cap cosa que t'aporti alguna cosa, no? Perquè és una gentada, és certificar que eren masses. Sí. Simplement és això, no? I això quedar-t'ho per tota la vida. Jo aquesta la vaig posar amb una mena de rulo d'aquestos de... i no l'he obert més. Allí s'ha quedat, està el traster. I llavors, tenim que tindre una orla que ens aporti alguna cosa, que ens aporti bons records i tal. I llavors vaig dir, clar, el que no podem fer, perquè hi havia gent de Tarragona, doncs, potser estaven a Montblanc o sigui, diversos llocs de la província, no? Uh-huh. I clar, anar-los a buscar i que tots vinguessin i tal, era una cosa complicada. I llavors jo vaig pensar, mira, els hi demanarem que tots ens enviïn una foto de carnet, d'aquesta que et podies fer quan feies el DNI, uh-huh, i farem un muntatge xulo amb els 34 que hem acabat, perquè això sí, vam acabar tots 34 els que vam anar. Va haver una persona que no hi va anar, no?, que després va dedicar a la música, que és el que li agradava, no?, i que la veritat és que és un company que, bueno, el recordem tots, però vam dir, pues, prefereixo no fer medicina, faré bé el que m'agrada a mi, no? Però excepte aquest, que ja no va començar, els altres, els 34, vam acabar l'any que tocava, perquè hi havia algú que encara tenia alguna assignatura pendent. Vull dir que ens va anar molt bé a tots. Us heu seguit veient? Sí, sí. Sí, sí, sí. Ens hem trobat en alguns aniversaris. De fet, aquesta orla és una mica el símbol de la promoció, no? És una orla diferent, de només aquests 34, i ens hem anat trobant. Ara fa poc que ens vam trobar, no?, a primers d'aquest any. Per cert, que vam veure que ja hi havia la primera persona que faltava, no?, de nosaltres, llàstima, i la doctora Obia, per cert. I llavors ens anem trobant i una mica la orla és el nostre punt d'identitat, no? Sí, sí. Ens hem vist diverses vegades i a la darrera vegada que ens vam reunir vam dir, home, seguim sent un grupet una mica orfes. Allà a Barcelona som uns més d'una promoció de 1.000 i pico, 1.500 o 1.400, no sé quants, i hauríem d'explicar-ho una mica també per aquí, per Tarragona, perquè d'alguna manera doncs vam ser pioners, igual que van ser també els professors, i que molta gent doncs vam aconseguir tirar endavant, i probablement el fet de que nosaltres, la nostra promoció fallés i acabés a Barcelona també va ser un revulsiu, perquè després la següent, els que venien darrere, ja poguessin acabar a Reus i pogués funcionar millor, i és la cara, és la URB, no? Però sí, ens anem veient de tant en tant, tota la colla. Sí. Si us pregunto, la típica pregunta, a on vas estudiar, què és el que dieu? Bueno, de fet, tenim un amic, no?, el doctor Miracle, que quan li pregunta, sempre ens explicava, quan li pregunta on va estudiar, diu, és una llarga història, i comença a explicar una mica el què. Jo crec que ara estem molt orgullosos tots de poder dir que som la promoció zero de la Universitat Rovira i Virgili i tal, no?, i de la Facultat de Medicina d'aquí. En aquelles èpoques suposo que hi havia de tot, no? Potser dèiem a Barcelona, perquè ens havien, també és veritat que ens havien acollit bé, ens havíem trobat a dintre d'una facultat que, com deia la doctora Canals, no?, tenia tots els recursos i tot, i havien hagut, no? Per exemple, la doctora Canals va fer un intercanvi d'aquests estudiants, sí, no? Sí, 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 perquè, home, tenies l'opció, bueno, ara és una cosa molt comú, però llavors no era tant, d'anar a altres països a l'estiu i, doncs, llavors, doncs, jo vaig triar Skopje, que està a l'antiga Iugoslàvia, o sigui que ja no existeix aquest país tal qual,
doncs ara ja són repúbliques diferents, no? I clar, va ser un mes molt interessant, moltes anècdotes, no? I clar, i coneixies gent diferent, no? Era una cosa diferent. Però a mi, sempre que me pregunten de on vaig estudiar, jo dic 3 anys a Tarragona i els altres a Barcelona. Però el meu títol és de la Universitat de Barcelona, clar. Sí, jo crec que sí, que s'havia d'explicar una miqueta més, sí. No? Sempre dèiem, bueno, vam començar aquí, com molta gent, i vam acabar a Barcelona, però bueno, som la zero d'aquí. Ara sí que ho som, eh? Ara ja estem acollits com a promoció zero. I de fet, amb això m'agradaria poder tancar aquest podcast, perquè em consta, no?, que la Facultat de Medicina us ha retut un homenatge enguany com aquesta promoció zero, aquests 34 alumnes que eren de Tarragona, però eren de Barcelona, i eren de Barcelona, però també eren de Tarragona, oi? Sí, la veritat és que sí, va ser molt, molt emotiu. Com a la darrera vegada que ens vam reunir, doncs se'ns va acudir d'això, de dir-ho al deganat de la facultat i tal, i la veritat és que va ser molt ben acollit. Els vam ensenyar alguns dels que treballem ara allà a l'hospital i a la pròpia facultat. Un és el doctor Romero, jo mateix, els vam explicar, ho van acollir molt, molt bé, i nosaltres ens pensàvem que posaríem només una orla o alguna cosa com a molt, i vam acabar doncs sent els protagonistes, no?, de la lliçó inaugural i de l'inici del curs d'aquest any. I llavors doncs vam poder, fins i tot vam, algo que no havíem fet mai, no?, que és la nostra graduació, que no l'havíem fet perquè érem entremig de tants mils, doncs vam ser uns graduats més, ens van posar unes bandes d'aquestes com quan fan ara les graduacions, sí. I d'alguna manera doncs es va reconèixer la promoció zero, no? Vull dir que va estar molt agradable, jo crec que va ser molt entranyable per tots nosaltres, no? Com... Sí, ho van fer molt bé, molt bé. Ens van sorprendre. Vaja, nosaltres vam dir, pues, mama, mira, doncs ja era hora, no? Que d'alguna manera bueno, es veiessin els inicis, no? De com ha acabat això convertint-se en dintre de la Universitat Rovira i Virgili, perquè la Rovira i Virgili, els següents que van anar darrere nostra, tampoc eren extensió igual de Barcelona, vull dir, van tardar, la Rovira i Virgili es va crear bastant més tard, no? Però vam aconseguir, doncs, bueno, fent una mica d'esforç, uns vam haver de marxar, però els altres van quedar i van acabar, doncs, en aquest cas van acabar a Reus. Sí. Bueno, com que ja hi havia la promoció, no? La primera promoció és la que va començar i acabar allà, sí. Doncs per això nosaltres ens van anomenar com a promoció zero. Va ser molt bonic i jo crec que d'alguna manera doncs ens vam sentir tots una mica més confortats, no? Ja, ara ja no som tan d'això, tan anònims com a promoció, no? No, correcte, i més des d'aquí també al Col·legi de Metges fer aquest petit homenatge, aquesta promoció zero de la Facultat de Barcelona, Tarragona, una cosa rara. Però bé, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquesta història ben interessant que de fet feia falta poder explicar, i com bé dèieu, no? Que tinguéssiu el merescut homenatge i se us pogués també posar una banda com s'ha posat durant anys i anys a doctors i doctores d'aquí del Camp de Tarragona, una de la província. De fet, nosaltres, quan vam fer 10 anys que havíem acabat, no?, els hi vam donar una orla, una còpia de la nostra orla. Ah, sí? Sí, sí. Jo crec que la vaig veure alguna vegada on se reunien al col·legi. Ara fa temps que no passo per allí. Passo pel col·legi, però no vaig a la sala de reunions. Més que canviant molt, ara han canviat l'estructura. Però sí, els 10 anys els hi vam donar doncs una orla. Sí, sí. Sí. I a la facultat, doncs, que tenien una sala amb totes les orles, sí. I començàvem per la U, doncs ara les han corregut una mica i han deixat el lloc per la promoció zero, no? Que és algo molt poc habitual a les universitats, no? El dia aquell, el dia de la lliçó inaugural, va vindre també el rector i va dir, no havia sentit parlar mai de que haguessin promoció en zero, no? A partir d'ara canvia una mica el xip. Sí. O sigui que sí, que en fi... Molt bé, molt bé. Va ser molt, molt agradable. Molt bé. Doncs, doctor Salvador Hernández i doctora Maria Lluïsa Canals, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquesta interessant història de la promoció zero de medicina d'aquí, de Tarragona, i gràcies per atendre els micros del Compodcast.
Gràcies, moltes gràcies, gràcies a tu. I gràcies al col·legi també, no?, per haver-nos acollit d'aquesta manera també. I tant. Doncs moltíssimes gràcies també a tots els que ens veieu, ja ens escolteu, ens veiem i també, com no, ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!